La denominada crisi del cogombre ha pegat de ple a Mallorca. La setmana passada, la davallada de la demanda va suposar una pèrdua difícilment calculable pels pagesos. La producció local havia previst una bona temporada turística i, per tant, havien augmentat la producció. Ara s'ha hagut de tirar bona part del producte. Isabel Vicenç és la gerent d'Agro Mallorca, una de les empreses familiars hortofructícoles més grans de les Balears. Que ha passat que tots els productors de resta d'Espanya segueixen produint igual pepino que jo, i com que no ho poden vendre perquè estan en la mateixa situació, ho col·loquen a diferents puestos, a Mallorca, o a Catalunya, o allà on siga. Es pensava que el brot de coli havia d'afectar només els pagesos que exporten, però també ha perjudicat i molt els que produeixen pel mercat local. La que tinc aquí darrere és la producció en hivernacle més gran de tot Mallorca, 150.000 metres quadrats. El normal és que surtin d'aquí 5.000 quilos de cogombres diaris. La crisi va provocar que en un sol dia només es venessin 39 quilos de cogombres. El resultat és aquest, un hivernacle que havia de produir centenars de tonelades avui és buit. Les plantes arrabassades formen un gran munt d'abonament. La finca segueix produint i els magatzems ja estan plens a vessar. Els darrers dos dies, però, s'està reactivant la confiança dels consumidors. És impossible que passi res dolent en els productes nostres mallorquins. Que siguin en tota confiança consumeixin els nostres productes, perquè estem complint el major estàndard de producció. La crisi s'ha batiat com la del cogombre, però ha afectat tota la producció agrícola. Els pagesos com Isabel ja només esperen poder treure el gènere prest, encara que sigui a preus irrisoris.